Bon dia. Espanya ja ha sortit de la recessió, ara sí que es pot assegurar, és l'afirmació en un cert to triomfalista feta aquest matí pel president del govern espanyol, Mariano Rajoy. A què s'agafa? El creixement econòmic pronosticat ahir pel Fons Monetari Internacional. El que no diu Rajoy, però, és que aquest creixement és de només el 0,2%, molt lluny del 0,7% pronosticat pel govern i que convé no oblidar-ho, és la base dels pressupostos de l'any vinent. La sessió de control d'aquest matí, a banda d'estar marcada per la irrupció d'activistes proavortistes, que per cert ja han estat detingudes, de seguida veurem les imatges, també ens ha deixat l'enèsima perla del ministre Montoro. Assegura que els salaris no han baixat a Espanya, diu que si de cas n'han moderat el seu creixement. De seguida ho expliquem tot. No marxin aquí a migdia. Fins ara. Bon dia, passant 3 minuts de les 12, Mariano Rajoy va tornar a negar ahir al Senat que estigui maltractant Catalunya. Després de fer uns pressupostos que retallen el 25% la inversió de l'Estat a casa nostra, el president del govern espanyol va assegurar això. Decir que el presupuesto maltrata a Cataluña no es verdad, señor Cleries. Es una profunda injusticia. Rajoy continua sense escoltar, no ja al govern d'Artur Mas, amb qui no dialoga, sinó ni tan sols a la seva companya i líder del Partit Popular a Catalunya, Alicia Sánchez Camacho, que va veure desautoritzada la seva proposta de finançament singular per Catalunya per la mateixa cúpula del partit. Camacho ha tastat la mateixa medicina que va tastar un dia Josep Piqué. Al Partit Popular els únics interessos que compten són els de l'Estat i qualsevol president regional català que se surti del guió és desautoritzat. No passa així si ets president d'Extremadura o president de Madrid, Ignacio González, que va arribar a insinuar que faria una consulta si es canviava el model de finançament. Consulta, d'altra banda, que no deixen fer a Catalunya. El resultat és que el PP català té una líder que en aquests moments està tocada i que, encara que insisteixi en la seva proposta, tothom sap que no prosperarà. Avui hi ha ple al Parlament i sabrem quina és la reacció de Sánchez Camacho. De seguida connectem en directe, allà hi és el Pere Martí, el nostre company, i aquí ja m'acompanya la María José Tarancón. Bon dia, María José. Hola, bon dia. Rafael Jorba, com estem? Molt bé, bon dia, bona hora. Intensitat, l'actualitat ens porta... De corcoll. De corcoll. De seguida també Pilar Rahola, en aquest plató ens acompanyarà. Les que ara escoltàveu fa moments eren les paraules d'ahir del president del govern. La sessió al Congrés ha continuat aquest matí i Mariano Rajoy s'ha agafat a l'informe del Fons Monetari Internacional per assegurar això. Ya podemos hoy decir que hemos salido de la recesión, que el año que viene el crecimiento económico será tal y será del 0,7, pero lo que es evidente es que estamos corrigiendo el desequilibrio, estamos iniciando el camino de la recuperación económica en España, que es lo que quieren todos los españoles. Aquest informe preveu que Espanya creixerà l'any vinent un 0,2%, això sí, lluny del 0,7% previst pel govern espanyol. Per al 2014, el Fons Monetari Internacional també manté la taxa d'atur vorejant el 27%, lluny del 25,9% que calcula l'executiu de Rajoy. Mentrestant, i contradient el que el mateix Rajoy havia dit al Japó, el ministre d'Hisenda, Cristóbal Montoro, ha assegurat fa tot just una estona que els salaris a Espanya no estan baixant. Los salarios no están bajando en España. Los salarios están creciendo moderadamente en nuestro país. La sessió d'avui al Congrés ha deixat també per inatenció aquesta imatge. Tres activistes que protestaven contra la llei de l'avortament. Més enllà d'aquest incident, en parlarem de seguida. L'actualitat avui al Congrés també passa per una moció de Convergència i Unió que pivota al voltant del nazisme. Què demanaran? Meritxell Barrionueva, bon dia, a Madrid. Demanen que sigui delicte titllar de nazis a governs democràtics i a polítics, que la frivolització del nazisme vagi al Codi Penal. Mentrestant, a Catalunya, la Conselleria d'Interior ha prohibit que la manifestació de la ultradreta surti de la plaça de Sants. Ho hauran de fer, com cada any, des de la plaça d'Espanya. Les empreses catalanes venen més fora d'Espanya que dins del territori nacional. Així ho revela la Cambra de Comerç de Barcelona. El sector va tancar l'any passat amb xifres rècord. Aproximadament 46.000 empreses van exportar fora de les nostres fronteres. La tendència es manté en els primers mesos del 2013. També en matèria econòmica, acord entre Catalunya Banc i sindicats
L'ERO afectarà 2.153 persones, és una tercera part del total. L'acord agilitza la venda de l'entitat, que el FROB vol culminar abans de gener. I pel que fa a la crisi de l'Ebre, el govern espanyol no atén la petició dels alcaldes i diu que no hi ha a dia d'avui prou arguments per tancar la planta d'emmagatzematge de gas. El ministre d'Indústria, José Manuel Soria, també revela que l'empresa nega ser la responsable dels terratrèmols de més magnitud, els que superen el 3 a l'escala de Richter. Lo que nos traslada la empresa es que ellos descartan que haya sido como consecuencia de un movimiento de la falla de Amposta, la gran falla que hay sobre el almacenamiento subterráneo de Casto, y por tanto ellos consideran, de acuerdo a los estudios que están haciendo, que se debería a otra falla. Pero insisto, esto es explicación de la empresa. Finalment, aquesta matinada, com els dèiem, la direcció de Catalunya Banc i els sindicats han pactat un ERO que afectarà uns 2.000 treballadors, un terç de la plantilla, després de gairebé 20 hores de negociació. Ha estat una llarguíssima per ells. Les dues parts han acordat que les indemnitzacions seran de 30 dies per any treballat, amb un màxim de 22 mensualitats. De seguida connectarem amb Joan Marc Flores, que és delegat sindical d'UGT de Catalunya Banc, perquè ens expliqui com han anat aquestes negociacions, però de moment és això, han acordat 30 dies per any treballat amb un màxim de 22 mensualitats. Com ho veieu? Yo el problema lo veo en no los días, porque se estaba barajando que fueran 22, 30, 40, por debajo de los 45 evidentemente, pero el problema que yo lo veo son con el tope de las 22 mensualidades, porque claro, si a lo mejor haces 22 días o 25 días con más mensualidades, aquí está el problema, y además es bastante en contra de lo que habían hecho Bankia, por ejemplo. Saludem Joan Marc Flores, delegat sindical d'UGT de Catalunya Banc. Bon dia. Hola, bon dia. Com anem? Les negociacions han estat llarguíssimes, 20 hores. Esteu satisfets amb el que s'ha aconseguit? Bueno, primer hauria de dir que no s'han acabat. No s'han acabat? No s'han acabat, és a dir, l'acord ha sigut de matinada, però ara falta plasmar-lo i escriure'l, i la gent que va començar ahir a les 9 del matí encara estan allà reunits. Llavors, sí, maratonià, però, bueno, ens en sortirem. Quin ha estat el principal escull de la reunió, Joan Marc? El principal escull de la reunió, i més que la reunió, diria tot el procés, ha sigut la sortida de gent de més de 50 anys. Que penso que s'ha resolt força favorablement. Vull dir que hi havia un real decret que ficava traves al problema i s'ha solucionat. I ara mateix hi ha pactades la sortida de 401 persones de més de 50 anys. 401 persones, de gent de més de 50 anys. Correcte. Amb aquestes indemnitzacions que explicàvem. Correcte. 30 dies per any treballat amb un màxim de 22 mensualitats. Exacte, amb uns plusos, també, que primaran la voluntarietat. Vull dir que a part hi ha unes primes per cada any treballat, no ens quedem només amb els 30 dies i les 22 mensualitats, perquè a part ja n'hi ha més. Perquè els sindicats també heu aconseguit que els treballadors es puguin acollir a reduccions, com deies, de salari, de jornada, clar, per evitar més acomiadaments. Exacte. Aquí el que imposava Brussel·les és que després de tot el procés quedin 4.665 persones a l'empresa. Per tant, la fórmula aquesta de la reducció de jornada, ja t'ho explicaré, és a dir, dues persones que treballen el 50% del temps estalvien l'acomiadament d'una persona. Per tant, aquesta fórmula que s'ha aconseguit temporal i definitiva, donarà noves places a gent perquè no hagi de marxar, precisament. Clar, si dues persones treballen al 50%, doncs estalvien que una se'n vagi. A Catalunya es tancaran 143 oficines, però què passarà amb els que es quedin? És a dir, quines condicions salarials s'han pactat? Realment, la intenció principal de l'empresa, l'afectació als sous i tal, era molt més gran. Sí que hi ha coses que afecten, se suspèn l'aportació al pla de pensions, retribucions variables es toquen, coses d'antiguitats, eliminació de plusos i tal, però el que és el sou del treballador, el que cobra cada mes, això pràcticament no es toca. Llavors aquí també penso que s'ha lluitat molt bé. Joan Marc, la María José Tarancón, que m'acompanya aquí al plató, et vol fer una pregunta, María José. Sí, de las reducciones de jornada que venían impuestas también de Bruselas, ¿sabes si se han acogido muchos trabajadores? Bueno, ahora será un tema voluntario y a ver lo receptiva que está la gente para acogerse. Ahora mismo no sabemos la gente que se acogerá. ¿Me explico? Sí que sabemos el número de vacantes que ofrecerá la caja, pero
el número de gente que se va a acoger no lo sabemos. Es que... Y luego al final, ¿qué se ha pactado con los mayores de 50 años? Porque tampoco ha salido nada concreto. Los mayores de 50 años, pues por ejemplo, un tema muy importante es el pago del convenio especial a la seguridad social hasta la jubilación anticipada, que lo hará la empresa, el pago este. Ah, muy bien. ¿Vale? Aparte de los 30 días por año trabajado, pues cobrarán 3.000 euros por cada, a partir de los 25 años. Y aparte tiene un plus de 27.500 euros por tema de voluntariedad y tal. Al final la cifra que va a cobrar esta gente pues se parecerá mucho pues a la que han cobrado Bankia y Nova Caixa Galicia, las otras dos. Porque es que antes se estaba diciendo que casi los de Caixa Cataluña cobrarían casi la mitad, ¿no? Claro, este es el planteamiento de la empresa hace un mes. I Joan Marc, perdona, una última qüestió. Pilar Rahola, que també m'acompanya al plató. No, hola Joan Marc. Hola, Pilar. Hola. Tenint en compte que estàvem parlant d'un conflicte molt complicat, molt dur i molt dolorós, tu creus que realment us podeu donar per satisfets? És a dir, que s'ha tancat bé el que semblava molt difícil de tancar per les dues parts? Sí, tenint en compte el marc legal el que es podia emprar l'empresa, els famosos 20 dies per any treballat i 12 mesos i tal, tot el que s'ha esgarrapat penso que hem d'estar molt satisfets. Evidentment, les aspiracions sindicals eren més, però jo penso que es compensa molt bé la gent que marxa amb les condicions que marxarà i els que es quedin. Jo penso que el tema ha quedat molt equilibrat, per tant, la percepció... Sí, Pilar, jo penso que hem d'estar contents. Jo vull dir-ho perquè a vegades no ho diem i ho hem de dir. Jo crec que els sindicats heu portat molt bé aquest tema. Hi ha hagut molt de seny per la vostra banda, no hi ha hagut situacions maximalistes impossibles de resoldre i crec que el que finalment ha sortit és la bona feina de les dues parts, però jo crec que especialment heu fet un treball molt ben fet i em sembla que altres vegades ho critiquem, avui us hem d'aplaudir. Sí, i també afegiria, Pilar, el recolzament de la plantilla, tant amb les aturades parcials, els 2 dies de vaga, com les, diria, quasi massives dues manifestacions a Barcelona. Tenir la gent al darrere dona molta força, la veritat. Llavors, els resultats ara és moment de... Ara toca recollir, no? Hem estat sembrant i ara toca recollir. Doncs Joan Marc Flores, delegat sindical d'UGT de Catalunya Banc, moltíssimes gràcies per atendre'ns i d'alguna manera enhorabona per aquesta negociació llarguíssima i que encara durava. Gràcies. Vinga, gràcies. Marxem al Parlament en directe perquè a aquesta hora està en marxa el ple. De moment, a la sessió de control prèvia, la cambra s'ha fet ressò de la preocupació ciutadana pels actes convocats pel dia 12 d'octubre. Pere Martí, bon dia. Bon dia. Doncs sí, Ruth, la preocupació ciutadana ha traspassat les parets del Parlament i a preguntes del diputat de la CUP, David Fernández, el conseller d'Interior, Ramon Espadaler, ha anunciat que la Conselleria prohibeix la manifestació feixista que s'havia de celebrar a la plaça de Sants i havia de desfilar fins a plaça Espanya. Aquesta manifestació queda prohibida, però es mantenen les altres dues, és a dir, la mateixa manifestació ultra que va de plaça d'Espanya fins a Montjuïc i la concentració que es farà a la plaça Catalunya. L'argument del conseller és que ja són tradició aquestes dues i que per tant no hi ha res a dir. En la prohibida, la de la plaça de Sants, es donava la circumstància que també havien convocat els independentistes al mateix lloc i per tant era molt probable que hi hagués incidents. Aquest ha estat l'anunci del conseller d'Interior, però l'estrella política del dia avui és Alicia Sánchez Camacho, després que el PP li hagi rebutjat la seva proposta de finançament. La líder del PP ha arribat molt d'hora al Parlament, defugint les càmeres, perquè a aquella hora no havien arribat, curiosament perquè és una persona que normalment no les defuig mai, i ha tingut tota l'estona una actuació discreta, fins ara no ha volgut fer declaracions i és possible que intentarem que les faci al llarg del dia, però de moment no està gaire loquaç. A més, va coixa, ens ha explicat que no li van fer a Gènova, sinó s'ho va fer a Manchester durant un viatge oficial que va fer per veure els conservadors anglesos i el que ha estat el seu discurs en el ple ha insistit en que seguirà dialogant amb la seva proposta de finançament. En tot cas, primer sentim el que li ha dit el president Mas, que ha ironitzat sobre la situació en què es troba Alicia Sánchez Camacho. La veig un pèl nerviosa, vostè, avui. No sé per què serà, però la veig una mica nerviosa i fins i tot una mica alterada, no? Però bé, jo puc arribar a entendre el per què, puc arribar-ho a intuir, no? No sé si tothom ho entendrà, això. Segurament sí.
L'Alícia Sánchez Camacho, que també estava, diguem-ne, volia respondre a Mas, ha demanat que el president de la Generalitat convidi els organitzadors de la manifestació del 12 d'octubre a Palau, com va fer amb els organitzadors de la Via Catalana. I fins i tot ha demanat que hi assisteixin consellers, cosa que el president Mas ha dit que és bastant difícil. Si us sembla, recuperem l'anunci que ha fet el conseller Espadaler de prohibir la manifestació de la plaça de Sants. Aquest dematí comunicarem a tots els organitzadors, particularment al grup a l'entorn de Democràcia Nacional, que aquella manifestació que volia discórrer entre la plaça de Sants i la plaça d'Espanya no l'autoritzarem, és a dir, la prohibirem. Sí que autoritzarem allò que s'ha fet cada any des de l'any, si no m'erro, 83, que és des de la plaça Espanya fins a la plaça Sant Jordi a dalt a Montjuïc. Amb això entenem que equilibrem l'exercici d'aquests drets, de la manifestació, però en qualsevol cas fem una frontera fina per tal que l'ordre públic pugui ser garantit. Doncs això és l'anunci estrella d'aquest dematí. Ara esperarem que les declaracions d'Alícia Sánchez Camacho la perseguirem pels passadissos de la cambra a veure si ens diu alguna cosa de la resposta negativa de la direcció del Partit Popular a la seva proposta de finançament singular per Catalunya. Gràcies, Pere Martí, per aquesta informació. Tornarem a connectar en directe amb el Parlament. Clar, tot plegat quan encara cuegen les paraules d'ahir de Mariano Rajoy al Senat. Escoltem-lo. Decir que el presupuesto maltrata a Cataluña no es verdad, señor Cleries. Es una profunda injusticia. Ja ho han sentit, neguen les acusacions de maltractament Catalunya just després de fer aquests pressupostos on es retalla el 25% d'inversió de l'Estat a Catalunya. Són una provocació, aquestes paraules? No, és una estratègia. És una estratègia. Jo la meva tesi us la poso damunt de la taula i de fet l'escric demà i per tant acabem-la de parlar. Jo crec que els catalans, majoritàriament, com que tenim secularment som pactistes, estàvem convençuts que aquest envit que hem fet tan potent i tan rotund amb la ciutadania al carrer, etc., comportaria que finalment algun pont petitó s'obrís per dir, escolteu, tranquils tots, parlem-ne una mica. Que això és el que demana la gent sensata, òbviament, a una banda del pont, i la demana també molta gent a Catalunya. Jo crec que davant del fet, l'Estat, ja no parlo del PP, l'Estat, quan dic l'Estat també parlo de Rubalcaba i també parlo de la Dies i companyia, és a dir, una configuració, una mentalitat determinada. L'Estat hi ha un moment en el qual valora aquesta situació, veu que no pot pactar de cap manera una consulta perquè no entra en els seus plans i tampoc vol repensar Espanya perquè tampoc hi entra ni pot replantejar res en tema financer. Per tant, diu, vosaltres dieu que hi pot haver un xoc institucional? Anem-hi. I en lloc de frenar el tren han posat benzina. I jo crec que l'Estat ha decidit que precisament perquè no hi pot donar aigua a cap banda o no la vol donar o el que sigui... Han apretat l'accelerador. Ha apretat l'accelerador i va al xoc. Rafael. I llavors això explica tot, és a dir, explica la llau. És a dir, els darrers dies no hi ha una decisió, hi ha una llau, ja. La decisió en contra de la immersió lingüística amb UPyD. Hi ha el tema de les illes. Hi ha, no poca broma, la llei d'unitat de mercat que estan preparant, que és una autèntica loapa a les minces sobiranies en matèria econòmica que tenim a Catalunya. És un tema molt important. I hi ha tot el tema verd. És a dir, tu dius, home, quan volíem una mica d'abraçades ens foten tantes plantofades? Sí, perquè és estratègic. Està pensat, és deliberat, és volgut, i per tant és allò de dir no volíeu caldo, doncs tindreu 2 tasses. Rafael. Jo comparteixo substancialment l'estratègia que acaba de definir la Rola, no perquè el senyor veni malament. No hi ha tanta, sí, sí. Que és l'opció que han pres. Jo crec que no hi haurà consulta, crec que l'única sortida en els propis escenaris contemplats per la Comissió per la Transició Nacional, a la qual la pertany, i pel seu president expressament, pel Carles B. Pisunier, quedarà oberta només la via de les eleccions, diguem-li plebiscitària, estem a fa, això és una altra qüestió, però que no hi podrà haver una consulta pactada, acordada o tolerada, perquè s'ha fet servir tots aquests termes. I després hi ha una cosa del llenguatge. Jo crec que el llenguatge ha contaminat a tothom. El Rajoy diu els pressupostos no maltracten a Catalunya. Clar que no, els pressupostos no maltracten a Catalunya, maltracten els ciutadans de Catalunya. És a dir, aquesta idea... I l'economia catalana... No, però aquesta idea de que Catalunya és un abstracte, com Espanya és un abstracte, no, els pressupostos espanyols que representen, pel que fa a la inversió pel conjunt d'Espanya, una anada enrere de 20-25 anys,
i pel que fa a Catalunya, una davallada per sota d'aquesta mitjana espanyola, maltracten els ciutadans espanyols i molt particularment els ciutadans de Catalunya. L'argument que feia servir Rajoy és que les grans infraestructures, com l'AVE i l'aeroport és molt de dir això, però Rajoy menteix. És a dir, menteix. No falta la veritat, que és un eufemisme. Menteix. I si no menteix, és que és un ignorant. I no hi ha res pitjor que un ignorant sincer. Home, podria fer un repàs ràpid, els incompliments de l'Estat amb Catalunya, Maria José, per exemple, en matèria d'infraestructures. El tema, Ruth, és que no maltracta Catalunya. Catalunya no és un ens abstracte, ni Espanya és un ens abstracte. Els pressupostos aquests maltracten els ciutadans espanyols. Jo crec que és una... Per exemple, jo tinc amics a Madrid que em diuen: escolta, deixeu de dir que Espanya ens roba, perquè nosaltres a Madrid ens han retallat sustancialment. Acabo l'argument. Perdona un moment. Acabo l'argumento. A Madrid ens han retallat substancialment les nostres prestacions, estan privatitzant-nos la sanitat, etc etc. És a dir, com deia l'altre dia algú a tall de guassa, però jo penso que hauríem de dir-ho, en comptes de dir, com diem en els mapes del temps, que plou a l'estat espanyol i Espanya en roba, hauríem de dir que l'estat espanyol en roba y plou a España. Pero yo creo que esto es una hoja de ruta que ellos llevan muy preparada y que además están de acuerdo. Yo todas estas idas y venidas que he oído de Alicia Sánchez Camacho, que se ha dicho y tal, está todo pactado. Bueno, yo lo veo clarísimo. O sea, salen unos presupuestos y nos rebajan un 25%. Y al día siguiente o al día posterior, Alicia Sánchez Camacho dice que ahora quiere un pacto de cohesión como en los fondos europeos, que quiere que nosotros tengamos más corresponsabilidad fiscal, etcétera. Y luego desde el PP le van diciendo que no. Y ella va diciendo que sí, etcétera. Es una estrategia de tira y afloja, voy tirando globos sonda a ver cómo van a contestar estos señores y estos ciudadanos. Es así. Y la realidad es que nosotros, perdona, nos hemos quedado con un 25% menos y además para inversiones, que es lo que genera el dinero en Catalunya en el tejido empresarial y és lo que crea ocupació. Per exemple, mira, en matèria d'infraestructures, els incompliments per part de l'Estat amb Catalunya, des d'obres licitades i adjudicades des del 2010, com l'accés ferroviari a l'aeroport de Barcelona, les obres aturades des de fa 6 anys del quart cinturó, per exemple, que hauria d'enllaçar Granollers amb Sabadell i Terrassa, o la lentitud de les obres de la Nacional 2 de Barcelona a la frontera, i de les que en 20 anys s'han desdoblat només 8 quilòmetres d'un total de 100, etcétera. No tiene sentido. Es que no tiene sentido porque aparte piensa que esto es un foco de creación de empleo y un foco de inversión que luego al final revierte, porque todavía estamos dentro del Estado español, en que nosotros vamos a pagar más impuestos, vamos a cotizar más a la seguridad social, etcétera. Entonces, no tiene sentido si no es una maniobra política. Yo lo siento, están diciendo que no, pero de verdad, me sabe muy mal decirlo. Pero es que, a ver, tampoco entiendo que, y perdona que saque el tema ahora, pero es que yo cuando has dicho en el principio que el señor Montoro, que para mí fue un ministro de Economía ejemplar en la legislatura de Aznar, salga diciendo que no se han bajado los salarios. O sea, que la gente no ha tenido, cuando yo cada día estoy haciendo recortes de salarios en las empresas y los trabajadores están intentando apoyar a las empresas para que tiren adelante, yo no lo puedo entender. O sea, es que este señor no está gobernando España, no sabe lo que pasa en las empresas. Es que tiene que ser un tema político, lo siento mucho, cuando es de verdad que ha sido un muy buen ministro económico. Per cert, avui una vinyeta que surt avui a La Vanguardia del Toni Batllori, diu... Veiem aquí Mariano Rajoy afirmant que el primer dret dels ciutadans ha de ser conèixer la veritat, sense estar mediatitzats per prejudicis i greuges. Algú a qui no veiem li pregunta quina veritat? I Rajoy respon, la nostra, naturalment. Pero esto es aplicable a todos los políticos. A mí es lo que me sabe mal. O sea, sí, Pilar, lo siento, pero yo cuando sale el señor Artur Mas también y está diciendo, yo tampoco me lo creo. O cuando sale el conseller de Economía de la Generalitat tampoco me lo creo. Lo siento, es que no me los creo. Bueno, igual es que soy una incrédula. Mas o Mascullell, precisament aquests dos en concret, poden equivocar-se cada dia. Sí, pero no están diciendo la verdad. Yo, por ejemplo, no, están diciendo la verdad. No, porque aquí han subido los impuestos y están diciendo que no. Y han subido los impuestos aquí en Catalunya y estamos ahogados. Jo he sentit el Mas parlant obertament de que inevitablement calia pujar impostos, és que no és veritat. Precisament si alguna virtut té és que agafa el toro per les banyes i diu la veritat. Él dijo que en su legislatura no subiría los impuestos, no pondría sucesiones y donaciones y ahora lo vuelven a poner. No és comparable. I t'ho dic un dia que estic molt enfadada amb el president. Avui és un dia... Per què, Pilar? Perquè jo no entenc ni accepto i em dol profundament que el president de Catalunya vagi a l'acte de beatificació dels 500 màrtirs aquests... 522. Que se l'ha fet seu l'acte, la conferència episcopal i els feixistes. No, què hi farà? Organitza la conferència de los santos
de la Conferència Episcopal Espanyola i la diòcesi anfitriona és la Tarraconense, però qui organitza és la Conferència Episcopal Espanyola. És la Conferència Episcopal, que és profundament anticatalana, que diu el que diu i que per altra banda mai ha tingut, diguem-ne, la voluntat de que l'altra banda tingués alguna restitució històrica. Però a més és que tots els partits feixistes han dit que hi van. El president de la Generalitat no hi ha d'anar. Serà un cap de setmana mogut, el president de la Generalitat no pot explicar, li costarà molt d'explicar, que no hagi anat a la via catalana. Jo entenc l'argument, diu, jo no vaig a la via catalana perquè sóc el president de tots i a més m'he de quedar controlant, diguem-ne, la situació. Molt bé. I no s'ha de quedar en el comandament controlant la situació d'un acte on els feixistes hi volen anar i pot passar de tot? Què hi fa el president de la Generalitat allà? T'ho dic perquè quan m'enfado amb ell, m'enfado. Però en canvi no és un mentider. És un home que precisament si alguna cosa li pots ferir és dir-li que és mentider, perquè és un home de paraula. I si ara estigués aquí davant, m'estaria discutint el per què va. Per bé que no li compraria els arguments, perquè hi estic totalment en contra. Dit això, ja que parlàvem del tema Camacho, per rematar-ho. La Camacho, l'Alicia, a aquestes hores encara no ha dimitit, em sembla. L'Alicia Sánchez Camacho va començar volent ser la Merkel i acabarà sent la Beja Maya. No pot fer, sincerament, més el ridícul. Després de la Camarga i les revolcades de la Camarga, i ara que li fotin en els morros d'aquesta manera, els del propi PP, que li diuen... Però tu no creus que esto es un... No, perquè això no, perquè la destrossa. És a dir, jo crec que el PP... Yo creo que tenía el apoyo de Fernández, yo creo, ¿eh? No, ja, des de la Camarga no. No oblidis el que es diu en la conversa de la Camarga, que tots hem pogut sentir. Recordem les paraules de la Sánchez Camacho. Deixem acabar només això, és a dir, jo crec, sincerament, que el que li ha passat a Alicia Sánchez Camacho és el símptoma de que la dona per amortitzada i no continua. És a dir, el líder del PP no pot ser Camacho quan l'estan desvirtuant, l'estan deixant totalment amb tot l'aire i com ve, diguem-ne, de l'enorme escàndol de la Camarga, que a Catalunya hem sentit la majoria, però que en els ministeris de Madrid han sentit tots, fins i tot els que surten a la conversa. Avui Artur Mas, com ens deia el Pere Martí, com escoltàvem, li ha dit a Alicia Sánchez Camacho al ple, doncs la veig nerviosa, la veig un pèl nerviosa i alterada i puc intuir per què li deia el president. És més, si serveix d'algú, hem de dir que està tocada. Val a dir, la veritat, que tampoc penso que jo entenc el to col·loquial del president, és bo que en els parlaments hi hagi un to col·loquial, però no és bo per Catalunya i pels seus ciutadans, perquè que aquesta proposta de l'Alicia Sánchez Camacho hagi sigut ventilada com s'ha fet. Jo no sé si té una part d'estratègia o no. Jo tinc els meus dubtes amb el que diu la Pilar. No ho sé. Mireu, una de les dades, perquè també pot ser perquè ella fixi a Catalunya una posició i d'alguna manera ella ha dit que no era un finançament singular, sinó que també era extrapolable, per entendre'ns no era el cafè per a tots, sinó tenir la cafetera a punt pel que vulgui servir-se'n, etc. Però bé, jo veuré si tot plegat no té unes dosis de escenificació, si en la tramitació parlamentària dels pressupostos el senyor Montoro no pacta, per exemple, amb el senyor Sánchez Llibre un aixecament, diguéssim, d'aquest 25% de retallada perquè quedin 15. Si això passés, podria dir que sí, que hi ha una part d'escenificació. No aventuro escenaris, però constato aquesta possibilitat. La possibilitat que aquest pressupost, que és encara un avantprojecte, s'ha de tramitar en el Congrés i en el Senat, i que allà les persones que ho porten i que no són de Convergència, sinó d'Unió Democràtica, i tenen tradicionalment una bona relació amb el senyor Montoro i amb el govern del PP. Ara abans parlàvem de l'ERE o de l'ERO de Catalunya Banc. Jo els felicito perquè han aconseguit molt més que els molts treballadors d'aquest país, perquè arran de la reforma laboral pactada pel PP i el PSOE, perdó, pel PP i Convergència i Unió, els treballadors van passar de 45 dies a 20 i aquests n'han tret 30. És a dir, dic tot això perquè hi ha canals de comunicació oberts a Madrid, el senyor Montoro té una relació esplèndida amb el portaveu econòmic de Convergència i Unió, i jo, per veure quin és el grau d'escenificació
De tot plegat, vull esperar a veure'n la tramitació parlamentària i a veure si succeeix o no que aquest 25% queda amb un 10 o un 15, i llavors aquí sí que diria que hi ha escenificació. Doncs recordem la proposta de la líder del PP català, Alicia Sánchez Camacho. Sí, pero no es cierto. Nos sorprende que algunos no hayan interpretado de manera adecuada y correcta una propuesta de financiación que, repito, garantiza la igualdad de todos los españoles, pero también garantiza que haya una singularidad en cuestiones tan importantes como es la solidaridad finalista y limitada. Que no hay que precipitar debates, que hay tiempo sobrado para acometer el debate de la financiación autonómica, que no toca ahora, que no conviene ahora, que lo que único que produce son discrepancias y diferencias, cuando lo que se trata es de que tengamos el debate de financiación autonómica, que lo tendremos en un escenario de crecimiento económico positivo. La proposta d'Alicia Sánchez Camacho tampoc ha agradat als barons del Partit Popular. Pilar? No, respecte al que deia el Rafael feia una anàlisi a mi em sembla que correcta, perquè per altra banda té tota la raó, els canals sempre han estat oberts, Unió sempre... Però han passat unes quantes coses que donen símptomes en sentit contrari. Per exemple, quan el Duran i Lleida, amb tota la seva bona voluntat, diu, escolti'm, aquí hi ha una tercera via, que el que està dient és, aquests canals que tenim oberts, mantinguem-los oberts i fem tal, el Rajoy amb tota rotunditat, i no parla mai tan rotundament, diu, no sé què és la tercera via. Porta. Pero yo creo que Pilar es una estrategia, de verdad. Yo creo, es que si no pueden cerrar ¿qué pasa? ¿Que van a cerrar la puerta? Espera't, la Camacho diu caldria una revisió del finançament. Això ja ho ha dit moltes vegades. Mai li havien fet una portada com aquesta. Jo crec que hi ha una voluntat, perquè jo crec que hi ha una voluntat d'escenificar públicament que en aquests moments, mentre hi hagi un àmbit català, l'òrdago català, no donen ni aigua i per tant que van a la confrontació. I jo crec que aquest és un acord, mira, m'aventuro a dir alguna cosa, jo crec que és un pacte amb Rubalcaba, això, és un pacte d'estat. És a dir, aquí s'han sentat, s'han parlat i han dit què fem respecte al tema català i han acordat, perquè si no, jo no crec que la decisió la pugui prendre el PP sol. Aquí hi ha una decisió que, a més, la Rosa Díez, òbviament, també dona suport, de dir, davant d'aquest fet què fem? Parlem de consulta? No. Parlem de finançament? No. Porta. Demostrem que l'Estat és fort i que amb la llei a la mà ho aturarem tot. I per tant anem al xoc perquè Catalunya no ens aturarà. I per acabar, i acabo amb aquesta frase. Abans de cap d'any tindrem pregunta. Tindrem consulta. Tindrem data de consulta. Probablement tindrem Esquerra dins del govern. I tindrem el no. I el que tindrem el 29 d'octubre són els pressupostos del 2014, que ho ha anunciat el conseller d'Economia. Pel que fa a l'escenari que diu ella, la Pilar, és així, però també vull constatar que en relació al PSOE i en relació a Rubalcaba i Duran Lleida, quan planteja la seva tercera via, recull elements, diguéssim, que estan a la proposta que es pot compartir o no de reforma federal que han fet els socialistes. En aquest sentit, sí que els socialistes han posat a sobre la taula una tercera via, que potser és incompleta, que potser arriba tard, el que vulguem, però que no ha tingut la mateixa comportament. Perquè jo discrepo profundament dels que diuen que el PSOE i el PP és el mateix. Evidentment hi ha dirigents del PSOE com el senyor Bono, com el senyor Guerra, com molts d'altres que poden haver tingut llenguatges i comportaments iguals, però si mirem, per exemple, què ha passat a l'Aragó o què ha passat a les Illes en relació, diguéssim, al català, per exemple, l'actitud dels presidents anteriors no era la mateixa que la que s'ha expressat en aquest moment. Ho dic perquè si ho posem tot en el mateix sac, miri, perquè m'entenguin, jo vaig entrevistar el senyor Marcelino Iglesias al seu despatx de Saragossa quan era president de l'Aragó i l'entrevista la vaig fer en català. Sí senyor, el Marcelí Iglesias parla català. Un moment, jo he parlat moltes vegades amb el Marcelí Iglesias en català, entre altres coses perquè me l'he trobat més d'una vegada en el TGV. Per tant, és un home que el conec una miqueta, perquè un TGV dona per molt, dona per moltes converses. El senyor Marcelí Iglesias, que és un home que parla català, que no va fer cap atemptat contra el català a la franja com ha fet el PP, és el senyor que va venir en el PSC aquí i va dir que el moviment sobiranista era igual al nazisme. Recorda-ho. És a dir, com va escriure Josep Ramoneda, antes gaviota que rota. No és que el PP i el PSOE siguin el mateix, que no ho són, però davant del conflicte de Catalunya amb Espanya, davant del dir hi ha el risc que això es trenca,
han acordat un pacte de senyor, m'hauria demanat la paraula la Maria José Tarancón, Pilar, sisplau. Acabo, la prova. Balloc diu el que diu, de que cal suspendre l'autonomia i de que també van resistir amb ETA i ens compara amb els assassinats d'ETA, i Rubalcaba no diu res. I el Balloc no és un líder colateral estil Bono, es central. María José. Mira, yo aquí veo un problema, o sea, España ahora mismo tiene un problema con Cataluña y es un problema económico. Es un problema, yo no estoy hablando ahora de sentimientos ni de independencia. Yo, bueno, me parece muy bien, pero yo te digo lo que, como yo lo veo, si me dejáis que yo me exprese como yo lo veo. Es un problema económico. ¿Y aquí qué tienen que hacer? No pueden ponerse de acuerdo Partido Popular y Rubalcaba, no. Aquí están haciendo un juego y es un juego de estrategia, un juego de estrategia militar. Yo creo que están potenciando. Alicia Sánchez Camacho ha tirado un globo sonda y estoy totalmente convencida, porque además lo que ha dicho yo estoy totalmente en contra. Bueno, me parece muy bien. Bueno, pero me parece muy bien, déjame que acabe. Yo estoy totalmente a favor de lo que ha dicho, porque lo que no puede ser es que nosotros estemos dando dinero al resto de España, porque nosotros recibimos además dinero de Europa y los fondos cohesionados que recibimos están controlados y el dinero que nosotros estamos dando para otras comunidades autónomas no se está controlando, ¿entiendes? Y se está utilizando para cosas que no tienen que ser. Entonces, Alicia Sánchez Camacho lo ha dicho y tú, Pilar, dices, no, es que la queremos defenestrar, es que el Partido Popular la va a dejar arrinconada. Quizás sí, quizás al final acaben quemándola. Yo no te digo que no. Es que està quemada. Deixeu que no digo que no, però un moment, del PP, perquè la proposta d'Alicia Sánchez Camacho, perdoneu, deia que no ha agradat als barons. Si dilluns aixecava la veu el president de la Comunitat de Madrid, ahir ho van fer la resta i la majoria per rebutjar-la. Lo que no podemos es, por un síndrome de Estocolmo, que nos entren los vértigos y querer hacer guiño a quien quiere enterrar el principio de solidaridad, porque esa es la antesala de la ruptura de un consenso constitucional. Es un planteamiento erróneo y es un planteamiento, por tanto, rechazable. Cada milímetro de concesión a un nacionalista es un milímetro de no retorno, y estamos aquí como consecuencia de hacer muchas concesiones mirando solamente a alguna comunidad y no mirando al resto de las comunidades en conjunto. Proponer y reflexionar distintas perspectivas o distintas ópticas desde las distintas comunidades autónomas es perfectamente legítimo. Como no puede ser de otra forma que la financiación hemos de verla entre todos. És una defenestració en tota regla. Jo vull entrar en una qüestió que ha dit la María José Tarancón, que jo hi discrepo. Jo crec que no és un problema econòmic. No és un problema econòmic. En aquest moment, les coses a Catalunya, jo que soc federalista, en Cataluña no, pero en el resto de España es un problema económico que es Cataluña i em manifesto federalista i no independentista, i no sorprendrà ningú perquè ho tinc escrit i dit des de fa molt de temps, penso que abans de terceres vies, de reformes del Senat, que sistemes de finançament, coordinalitat, que regeneració democràtica, que tot el que es vulgui posar sobre la taula, hi ha un primer punt que és un intangible, que és el reconeixement. El reconeixement cap als ciutadans de Catalunya, en la seva llengua, en la seva cultura, en la seva diversitat. Pero en esto estamos de acuerdo. Es que esto no tiene nada que ver con un tema económico. Yo digo el problema que tiene España. España tiene un problema económico porque somos una parte muy importante del PIB. En aquest moment, jo que soc partidari de terceres vies, per entendre'ns, penso que abans que fins i tot discutir del 25%, hi ha d'haver un problema de reconeixement. Si no hi ha reconeixement, aniran maldades. I segon, Pilar, tens raó amb el que has dit de les declaracions que va fer el Marcelino quan va venir aquí en relació a tot plegat. Però jo el que volia dir era una qüestió que quan vas a Madrid te la diuen els dirigents socialistes, que l'actitud pel que fa al català del Marcelino Iglesias a l'Aragó o d'en Francesc Antic a les Illes no és la mateixa que hi ha ara. Totalment d'acord. Això sí, o que, per exemple, i ho saben prou bé els diputats del PSOE de Castella-Lleó, la decisió, perquè va ser votada al Congrés dels Diputats sobre els papers de Salamanca, els hi va costar. Perdoneu, deixeu-me escoltar al govern català, perquè... I va ser instrumentalitzat totalment en contra de... Rafael, un moment, deixeu-me escoltar... Em vaig barallar amb l'Álvaro Cuesta, socialista, que era diputat per Valladolid, pels papers de Salamanca, i el primer front van ser els socialistes. A veure, tens raó... Qui ho va votar al Congrés? Qui ho va votar al Congrés dels Diputats? Perquè hi havia unes necessitats, perquè hi havia un pacte amb l'urgència... Qui ho va votar al Congrés dels Diputats? El PP o el PSOE? Però el PSOE, escolta'm, l'Espanya radial amb tota la bogeria de l'alta velocitat és culpa també del PSOE. La situació de greuge financer amb Catalunya
Catalunya és culpa del PSOE. Algunes de les decisions més lesives per a Catalunya són també culpa del PSOE. Què vull dir amb això? Que evidentment que hi ha sensibilitats diferents. Entre altres coses, el PSOE no és hereu de la sensibilitat franquista i el PP sí. Per tant, o una part d'ell. Per tant, diferents ho són. Diferents ho són. Ara, davant de la possibilitat de ruptura d'Espanya, antes gaviota que rota. Deixeu-me escoltar el govern català, perquè amb la proposta d'Alícia Sánchez Camacho també s'ha evidenciat la nul·la voluntat de diàleg del govern de Rajoy. Aquesta nul·la voluntat de diàleg també la denuncia el govern català. No accepten ni tan sols això, no? I per tant, si aquest és el contingut del diàleg, vaja, jo dec ser marciano, per dir-ho col·loquialment, no? Devem entendre realment la paraula diàleg d'una manera molt diferent des de la perspectiva catalana. Per tant, vaja, inquieta aquesta actitud. Dic, un minut per recollir les paraules del conseller Homs. Us sentiu marcians també en la línia del que diu el conseller? Ens tracten com extraterrestres. De fet, alguns portaveus de la por més absoluta consideren que Catalunya, si ens independitza, sortirà del cosmos. O sigui que potser sí que l'estratosfera estem bé. Però que és un fet evident que parlem llenguatges diferents. Uns ens sentim marcians dels altres. Jo quan escolto 13 Televisió, que a vegades ho faig, i demano excuses, i com que no soc catòlica després no faig la penitència, doncs quan escolto també tinc la sensació que són extraterrestres. És a dir, jo quan determinada gent que parla sobre nosaltres no parlen el meu llenguatge, però no perquè jo no entengui el castellà, que l'entenc perquè he fet les dues filologies. No, és que estan en un altre planeta, per tant som marcians uns i els altres. És que per això ens en volem anar, som diferents. Jo he de dir que el portaveu del govern tampoc sovint em costa de seguir-lo. Yo no me siento marciana, además lo digo en el mismo idioma que le ha dicho él. Yo no me siento marciana. No, a mi em costa, no d'aquesta declaració, sinó en altres. Per exemple, la setmana passada va dir divendres a l'Agència Catalana de Notícies que les eleccions europees del maig que ve havien de ser un assaig general de la consulta. No ho vaig entendre, no. Jo sí que ho vaig entendre perfectament. Jo crec que l'OMS té un avantatge. Jo no l'entenc, i a més penso que això és impropi de dir-ho a la premsa del govern, on s'han de parlar de les resolucions del govern. Si vol fer de secretari general de Convergència, que ho vagi al carrer Còrsega. Aleshores ens hem entès, Rafael. És a dir, si tu el que dius és el que diu el Quico Homs no m'agrada per això i això... Perquè és portaveu del govern. Vale, però se li entén tot. És a dir, així com jo quan sento el Herman Terç crec que és extraterrestre i no l'entenc, quan sento el Quico Homs l'entenc. És a dir, la paraula de Vic, que s'Osona. Parleu el mateix idioma. Escolta, que la República Independent d'Osona, que parlen així. Estan veient en el plano general ara d'aquest plató que s'incorpora Josep Maria Cervera, que és directora de l'àrea d'internacionalització de la Cambra de Comerç de Barcelona, perquè volem parlar ara de les exportacions, senyors, perquè són l'únic factor que impulsa l'activitat econòmica a Catalunya. El 2012, el nombre d'empreses catalanes exportadores es va disparar fins a 46.000 i l'exportació de productes va créixer un 5%, més que en qualsevol altre gran país europeu. Aquest augment de les exportacions explica en un 90% l'activitat de 21 empreses que exporten més de 250 milions d'euros. I a on exportem? Si ens fixem en aquest gràfic podem veure l'evolució de les exportacions a Espanya i a la resta del món des de fa un parell d'anys. Les exportacions a Espanya van a la baixa, principalment per la crisi, mentre que la resta pugen. De seguida les analitzem, amb el Josep Maria Cervera, però ara el que jo vull fer és veure un exemple concret, si els sembla, perquè aquest augment d'exportacions, clar, també està relacionat amb els nous models de negoci i el paper de molts emprenedors. Pensen d'una idea, juntament amb un equip, la posen en pràctica per arribar a qualsevol punt del món. I avui, el Miquel Valls ens presenta un empresari que ha aconseguit triomfar amb un model de negoci arreu del món. Bon dia, Miquel. Molt bon dia, Ruth. Doncs sí, avui coneixem un negoci que va néixer fa 5 anys aquí a casa nostra, que durant l'últim any ha facturat més d'1 milió d'euros i que van començar des de zero. Un nou emprenedor que basa la seva estratègia amb l'exportació. Ferran, bon dia. Bon dia. Escolta, explica'ns la Pool Bike. Bé, la Pool Bike són bicicletes que es posen dintre de la piscina i es fa exercici dintre de la piscina. El nostre valor quin ha sigut? Que hem anat a buscar el client que nosaltres li podíem aportar un valor competitiu
que han sigut en aquest cas les cadenes hoteleres vacacionals, i això ens permet posar bicicletes a hotels de 5 estrelles del Caribe, de la Polinèsia, de Tahití. Clar, nosaltres avui estem aquí, Ruth, al centre esportiu Joan Miró, que també disposa de tots aquests materials per poder fer esport, però ens parles d'altres països, o sigui, un nivell d'exportació bastant alt. Com ho fa una persona per aconseguir arribar a tots aquests llocs i instaurar el seu negoci? Bé, això no ho aconsegueix una persona, això ho aconsegueix un equip, i som un equip reduït, però bueno, les ganes que hi posem tots és el que ens ha portat a estar on estem ara, i que pensem que ens queda encara molt camí per córrer. Molt bé, com se't va ocórrer fer aquests artilugis? Sí, és curiós. Jo era un comercial d'una empresa que venia equipament per piscines públiques, i la meva afició era anar en bicicleta. Escolta, Ferran, dona'ns, per exemple, alguns consells per joves emprenedors o per empresaris que no veuen sortida. Què és el que poden fer? Inspira'ls una mica. Bé, el més important és treballar, treballar i treballar, però al marge d'això, tu tens que intentar tenir un producte que li puguis donar un valor afegit, i has de trobar el client que pugui valorar aquest valor afegit de producte. I sota aquesta premissa es poden trobar productes i mercats i noves tendències que fins ara no han estat creades. Ferran, moltíssimes gràcies. Esperem que segueixin els èxits amb aquesta empresa. Gràcies per ser aquí amb nosaltres avui. Gràcies a vosaltres i que ho pugueu veure. I nosaltres parlàvem de valor, i a mi m'agradaria, Ruth, molt ràpidament per acabar, parlar, veure... Vostè, com li diuen? Bon dia. Com em dic? Pepita. Pepita, com valora fer o poder fer la bicicleta dins l'aigua? Perquè tinc els meniscos cascats i caminar i així no em va bé, i en canvi així puc anar reforçant-els. Molt bé, li sembla una idea original? Original i bona. Molt bé, moltíssimes gràcies, Pepita. Doncs ja veus, cada cop són més els centres esportius que disposen de bicicletes, d'altres invents per practicar l'esport dins l'aigua. No sols aquí a casa nostra, sinó també arreu del món, Ruth. Gràcies, Miquel Valls. Bon invent, no? Jo no l'havia vist mai, aquesta bicicleta. El pull bike, el pull bike. Catalunya... No, a veure, jo voldria... Ja sé que... Pilar, pero ¿tú sabes quién exporta más? Espera, ¿Sabes que Madrid es la mayor exportadora? La que más ha incrementado las exportaciones. Josep María Cervera, puntualitza. Madrid té un estat al favor i nosaltres ho tenim en contra. Puntualitza. La que más exporta, però la que más ha incrementado 27,6%. Madrid té un estat a favor i Catalunya té un estat en contra. Molt bé, després d'aquesta puntualització. Josep Maria, sisplau. Deixeu-me puntualitzar. Mira, jo per explicar-ho ben clar, si sumem les exportacions de Madrid, les de València i les basques, no arriben a totes les exportacions catalanes. 27.000 i pico, no? Això és el que m'agradaria dir, vull dir que és la potència exportadora del sud d'Europa. Catalunya és un potencial exportador altíssim. Aquesta setmana és la setmana de la internacionalització, i per això en volíem parlar. És veritat que ja estem per damunt del 51% de les transaccions econòmiques catalanes, l'exportació a l'exterior? Si ho mirem respecte a les europees, sí, per primera vegada s'ha donat un canvi, és a dir, el nostre mercat comença a ser... I depenem més d'Europa que d'Espanya, ja? Sí. Sí. Arguments per la independència. Espera't, a veure si la Pilar ens deixa encarrilar el tema. Jo vull saber quins són els sectors que més aposten per vendre fora de les nostres fronteres. És a dir, en què són capdavanters, Josep Maria? Som capdavanters en indústria, som capdavanters en creació, en aquest cas de noves tendències empresarials. I això m'ha agradat que ho citessis al principi. Les característiques de l'exportació catalana, i dins de l'espanyola també, es caracteritzen bàsicament per tenir un grau de tecnologia mitja alta, i això és un dels factors de competitivitat. El segon factor de competitivitat que m'agradaria citar és que per primera vegada som molt competitius amb costos laborals unitaris. És a dir, som molt més competitius que les empreses mitjanes i petites alemanes amb costos laborals unitaris, i això fa que els nostres preus siguin més competitius als mercats exteriors i ens fa obrir mercats que fins ara no eren diguem-ne, d'obertura normal. És a dir, estem assolint més risc. La indústria i l'empresa catalana està assolint risc a l'exterior, obrint mercats que fins ara no eren mercats d'elecció. Perquè podríem fer allà una radiografia a trets generals d'aquesta empresa que apunta a l'exterior, Josep Maria.
una empresa d'entre 10 i 15 treballadors que es planteja una reducció, en aquest cas, del seu mercat natural, que és el mercat proper, i es planteja, primer, la competitivitat del seu producte, troba que sí és competitiu, segona, que han de fer un esforç per sortir, busquen ajuts per sortir, és a dir, amb institucions com les cambres, per exemple, i en aquest cas fan una anàlisi dels mercats i surten a l'exterior. I allà van a vendre. Y luego también, ¿no crees que podría ser que además cuando vas a vender fuera vas con carta de crédito? Tema de cobros, porque yo, por ejemplo, mis clientes que se están dedicando a exportar tienen más fiabilidad cuando van a vender a Brasil o a Chile o a China que cuando venden en España. No només això, és a dir, les fórmules financeres també han avançat. Els bancs, en aquest cas, també han establert dinàmiques a l'exterior, com forfaiting, com elements bastant avançats, en els quals també la concessió d'avals també s'està agilitant bastant per l'exportador. A més, és que l'enginy català forma part de l'ADN, és a dir, quan hi va haver la revolució industrial a Catalunya, a la mateixa hora que a Liverpool, aquí hi va haver un nivell de risc, de capacitat de risc, quan els Vilaragut i els Bonaigua van agafar i van importar el vapor i el van posar a la indústria tèxtil, van fer una cosa d'un risc, quan allò eren les màquines aquella de ferro forjat i no sé què, que eren les històriques, i aquests tipus se'n van anar a Anglaterra, van agafar una cosa nova, la van portar aquí, que després els hi van cremar les fàbriques amb les revoltes i les bullangues del segle, però vull dir-te que a la capacitat de risc de la indústria catalana i de l'economia catalana des de temps històrics... I la creativitat també, el que deies, ho veiem amb el Pulbaic, amb aquest exemple, aquesta empresa. Escolta, a Catalunya no és lògic que hi hagi tants inventors per metre quadrat. Som un país petit. I un país tan petit que tingui tants inventors, tants innovadors, tanta empresa, tanta pime petita... És una empresària nata. Quan parlem de què és Catalunya no només parlem d'una memòria o d'un idioma, parlem d'una manera d'entendre l'economia. L'empresa, deixa'm dir així, l'empresa és el recurs, que seria el petroli de Catalunya, són les seves empreses. Hem de veure-ho així, les hem d'ajudar. ¿Pero por qué han perdido peso las exportaciones entonces? Con Cataluña han bajado. A ver, han bajado, vienen de un crecimiento del 18%. Sí, pero bueno, pero yo pregunto, ¿tú crees que toda la situación política... Es que a mí me preocupa, porque claro, todos mis clientes están en Cataluña, entonces, siendo que tenemos el 26% de las exportaciones, Madrid, si no recuerdo mal, tiene un 18%, ha perdido peso, o sea, Madrid ha subido las exportaciones, en cambio Cataluña ha perdido peso, a mí me preocupa. ¿Tú crees que puede ser por los temas políticos que estamos viviendo? No creo que tenga tanto peso. No tiene tanto peso. Sí, que te lo confirmé. Se ha lentecido el crecimiento. Veiem-ho amb les vendes a Espanya. Crec que tenim preparat un gràfic. A Espanya han baixat. Per la crisi i a la resta del món comencen a estancar-se també pel mateix motiu. Josep Maria, com es presenta el 2000? Les vendes a l'estranger han augmentat. Sí, les exportacions incrementen. I la intensitat exportadora també, per tant anem en el bon camí. Per això, com es presenta el 2013, Josep Maria? Positiu. En creixement, és a dir, nosaltres som la primera potència exportadora, vull dir que nosaltres creixem el 5%, és com si Madrid creixés el 25%. Vull dir, clar, han caigut, sí, però és que estem ara a un 1,3 acumulat. ¿No crees que es preocupante? No, en absoluto. Es preocupante el no poder ayudar a las empresas a salir y dar argumentos potentes. Claro, con un 25% menos de inversión aquí en Cataluña, por ejemplo, en las empresas. Claro, es que a mí todo esto me preocupa. Escolta, yo creo que... A veure, espera, que el Rafael volia fer una pregunta. No, és una pregunta ingènua. A veure, Rafael. Jo me n'alegro molt d'aquest gràfic que acabem de veure. Constata que vivim en un món globalitzat. En els anys de l'autarquia, Josep Pla deia que Catalunya era la fàbrica d'Espanya. Després va venir el pla d'estabilització, que per cert van fer catalans, i els plans de desenvolupament, que va fer un altre català, perquè tot de l'economia espanyola, sí. Bé, i jo la pregunta que faig és, tanmateix, perquè vaig llegir un article interessant a la revista Economia de Catalunya, tanmateix, quin és, a hores d'ara, el percentatge de mercat espanyol de la indústria catalana i si és prescindible aquest percentatge des del punt de vista econòmic? Aviam, el percentatge és elevat. Segons com ho mirem, podria donar diferents xifres. I no és prescindible. I no és prescindible perquè forma part del teixit europeu, que és el nostre mercat natural. No és prescindible. Li dic així de clar. Deixi'm fer una pregunta, perquè la inestabilitat política que vivim no és una bona campanya. No és una bona campanya pels negocis. Vostè creu que es pot tornar a repetir un boicot per part de l'exterior a algunes empreses catalanes, com el que va passar amb el Cava?
Home, esperem que no. Nosaltres farem tots els possibles perquè això no torni a passar. Però, clar, estem en unes circumstàncies polítiques que poden donar qualsevol entropia, en aquest cas, de mercat. Per això jo crec que les empreses estan fent bé diversificant cap a altres mercats en els quals tenen més estabilitat i estan presentant productes competitius, s'estan implantant i estan creixent amb quota de mercat dins d'una normalitat, en aquest cas exportadora. I pot haver molt recorregut... I fora d'Europa, no és important, fora d'Europa. Molt recorregut verbal sobre el tema dels boicots, però en un món mundialitzat les autarquies aquestes econòmiques no van enlloc mai. Jo sí que, ja que aprofitant que ets un portaveu o líder, no sé com dir-t'ho, de la cambra o un membre qualificat de la cambra, aquesta llei d'unitat de mercat que està preparant el govern espanyol, us preocupa? Ens preocupa. L'analitzarem. Quan surti l'analitzarem, aviam quin abast pot tenir. Es considera en àmbits polítics una autèntica loapa, Es poden considerar com el que es pugui. Nosaltres farem valoracions econòmiques sobre aquesta llei i el que sí que farem serà un posicionament sobre quina és l'afectació econòmica que pot tenir. Però esteu en fase d'amoïnament o només esteu en fase expectativa? Estem en fase d'expectativa, aviam què acaba sent aquesta llei. Per cert, que en una enquesta entre els vostres socis, els principals obstacles per exportar eren aquests. Els veiem? Ens tenim preparats? Per exemple, els costos fixos d'entrar a nous mercats, la manca de competitivitat, les traves administratives, el desconeixement del mercat exterior, és a dir, estan fent un esforç les empreses catalanes. Com sempre. Però en què fallen, diguéssim? Miri, fallen amb resums com els que acabem de veure. Falta de finançament. Necessito accedir a finançament per sortir fora. És car anar fora. I amb això estem aportant solucions. N'hi ha en el mercat i la Cambra de Comerç ara, a través de programes com l'Empresa Exporta, està ajudant a les empreses a sortir fora amb una capacitat de crèdit superior. Desconeixement de mercats. Miri, les cambres són a tot el món. Són més de 8.000 cambres que, aixecant un telèfon, podem parlar amb un punt en concret, amb un empresari local, que ens donarà, en aquest cas, una visió local i la capacitat d'aquell mercat. I això és una cosa que els mercats i els empresaris i les empreses estan aprofitant en programes com l'Empresa Exporta i intentem, en aquest cas, aquests entrebancs, fer-los el més petits possibles a l'hora de poder sortir. Una pregunta, ¿estáis cobrando por los listados de clientes, de posibles clientes que estáis dando a los empresarios? Sí, les cambres de comerç es financien donant serveis i donant tots aquells serveis de valor que l'empresa reconeix. Per cert, escolteu el matí sobre els sous que ha fet fa només una estona el ministre Montoro i al qual feia referència la María José Tarancón. Los salarios están creciendo moderadamente este año, el año 2013. Por tanto, es compatible que los salarios se moderen en un país y que no pierdan poder adquisitivo. Y de esa forma, gracias a esa negociación colectiva, se están abriendo las puertas de la recuperación económica y de la creación de empleo. A veure, esteu d'acord? Que li preguntin als funcionaris que han vist congelat el seu sou. Yo he dicho lo que pensaba. Y no solo congelar el sueldo, sino las empresas que empreses privades on per primera vegada s'ha negociat a la baixa convenis. No, se están descolgando de los convenios colectivos y se están haciendo reducciones de salarios. Abans aquestes coses es deien en nocturnitat i alevosia, ara es diuen en diurnitat i sense complex. Això no és una mentida. Una mentida tan grossa és una acudit. Amb costos laborals unitaris són més competitius. Això té un reflex claríssim amb una reducció salarial. Y la seguridad social, perdona, por desgracia para todos sigue siendo la misma y la más alta, una de las más altas del mundo, que estamos en un 40 y pico %. O sea, si no se ha bajado la seguridad social y los costes han bajado, alguien los ha bajado. Aquí hi ha un economista, tenim un economista a la taula que això és evident. Quan parlàvem abans jo de l'autarquia i sense anar tan lluny, els anys fins i tot que Espanya ja era membre de la Unió Europea però no estàvem a l'euro, es podien fer devaluacions de pessetes de moneda per ser competitius. Com que això no s'ha pogut fer, l'ajustament s'ha fet amb dues coses. Probablement per amb els salaris i l'ocupació. I tancament d'empreses, també tenim. I això és així. I clar, llavors el senyor Montoro, que jo el tinc, com deia la Maria José abans, per una persona intel·ligent, jo crec que més que mentir, perquè no el vull considerar un mentider, ha fet un acudit. Però avui no som el dia dels innocents.
Però perquè tu ets catòlic, jo que no ho soc i soc una mica més malvada, dic que ha mentit. Acudits, i no fa cap gràcia, aquest home no té humor. Pero Pilar no ha mentido, ha transgiversado los números, porque realmente los convenios, perdona un momento, déjame un minuto, los convenios, realmente tiene razón en lo que dice, porque los convenios colectivos seguramente se habrán incrementado en un 0 y pico %, pero eso no quiere decir que lo que está pasando realmente en las empresas, que yo al señor Montoro le invito, que yo le invito a desayunar, que me venga a ver, entonces lo que están haciendo es descolgarse de los convenios. També han dit que les pensions no baixaven i que no es podia poder adquisitiu, i és una vergonya. Pero mira, la pensión está igual, pero es que los sueldos han bajado. No està igual, perquè amb la inflació han perdut poder adquisitiu. Sí, però és que los sueldos... L'altre dia, l'expert en tema de pensions parlava que trigaran els jubilats 35 anys en recuperar el poder adquisitiu d'ara. I amb l'edat que tenen, òbviament 35 anys són molts anys. Quan ja no el recuperaran. Home. Doncs Josep Maria Cervera, director de l'àrea d'internacionalització de la Cambra de Comerç. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta setmana de les exportacions. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, de veritat. Marxem, i enhorabona, exacte. I a més la tendència és molt bona, com ens ha dit, de cara al 2013, apunta molt bé. Y la labor que están haciendo las cámaras, porque yo por eso le he explicado, ¿no? Porque cobran los listados, tal, pero hacen un trabajo realmente, como tú has dicho, que estáis en todos los países instaurados, y por ejemplo a mis clientes llaman mucho a las cámaras, solicitan listados de proveedores. No ha sido fácil, no solo son listados, sino que nos y los contactos, hemos de introducir en un mundo sin ser competencia de nadie. Tenemos que tercerizar muchos de los ámbitos, con lo cual... De tota manera, aquesta cosa que sigui obligatori formar part de la cambra, ja no és. Ja no és obligatori. Josep Maria, gràcies, de veritat, per haver vingut avui aquí a Migdia Marxa.